El grup de treball sobre salut mental de les biblioteques del Bages i el Moianès us recomanem la lectura del conte Els dimarts, el meu tiet i els extraterrestres. Moltes vegades costa trobar aquelles paraules que ens poden ajudar a explicar als nens que un familiar proper està patint un trastorn mental. Els contes poden convertir-se en una eina molt senzilla i accessible per fer-ho. Membres de l'Associació de Bipolars de Catalunya trobaven que hi havia molt material, material molt bo, per explicar als adults què era el trastorn bipolar. Però, en canvi, trobaven a faltar material per explicar els trastorns als seus nens i nenes, als seus familiars més petits. Llavors van decidir convocar un concurs que es deia Contes d'emocions, si em coneixes m'entens, en el qual buscaven això, que la gent es presentés amb contes per explicar als seus infants què era el trastorn. El llibre que va guanyar aquest concurs va ser El dimarts, el meu tiet i els extraterrestres. I llavors, a l'hora de publicar-ho, vam buscar un gran il·lustrador, que és el Roger Vallabrera, i també que el doctor Francesc Colom, que és una eminència en el tema, fes una revisió científica, que mirés que tot estigués bé, i fins i tot també va fer unes fitxes pedagògiques que es troben al final del conte ara publicat. Altres contes que ens parlen de trastorns mentals són El papà de mi està raro, on explica què significa la psicosi. El Max i la seva ombra, que serveix per parlar de la depressió infantil. L'elefant, que utilitza l'element fantàstic per representar la depressió en forma d'elefant.